Doncs tinc molts bons records de quan es va batejar aquesta plaça amb el nom del Salvador Espriu, perquè, a veure, el carrer que es deia General Mola i vam dir pues, que teníem de posar noms més nostres, no? I llavors s'acabava de morir el Salvador Espriu i se'ns va ocórrer, bueno, se'm va ocórrer, estava de cultura, de que poguéssim posar el nom aquest, la gent tothom contents, i vam avisar al germà i a la cunyada, i van venir, que era per, més o menys per la festa major. I llavors doncs, el mossèn, el Josep Maria Joan Torres, va anar a buscar una pedra molt, molt gran, no sé com ho va treure, d'una pedrera, i a mi em va fer, bueno, em va fer emoció. Jo vaig pensar que, en aquest cas, com que estàvem a l'Ajuntament, ha d'agafar la frase de l'Espriu, que per mi és molt significativa, que diu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble, que és de l'inici de Càntica al Temple, però és que això me n'en recordava molt. I llavors, doncs, bueno, van gravar-ho a la pedra, van venir la família del germà i la cunyada, però al dematí, per posar la placa en allà a la cantonada, doncs llavors es posava com una banderola i al moment d'inaugurar la treien. I que no tenien ni fil ni agulla, i me'n recordo que vaig anar a Cal Jornet, em van donar fil i agulla per penjar la mica de banderola i aguantant-me l'escala, doncs vam posar això per quan van venir la tarda i va ser molt emotiu. Després em va saber molt greu que fa pocs anys van treure la font i a més va i treuen la pedra aquella que estava més aquí endavant. Aquí no es veu tant, però aquesta placa, bueno, van mantenir el poema, però era més com més rústic el que hi havia. Però bueno, la qüestió que es mantingui. Però em va fer molta il·lusió perquè va ser el primer que vam rebatejar dels carrers, que els hi donàvem també un sentit de dir, pues, agrupat, que segons el tema dels carrers, que la gent ja situés, pues, és Marrampinyo o és el barri de la Ribera o bueno, del que sigui. Bon record, molta emoció.